Aquest dimarts al matí s'ha posat en marxa el Bibliollac, el servei de lectura a l'aire lliure que ofereix cada any la Biblioteca Comtat de Cerdanya de Puigcerdà durant els mesos de juliol i agost. El Bibliollac, ubicat al Parc Scherbeck, al costat de l'Estany, ofereix als puigcerdanencs i als visitants la possibilitat de llegir diaris, revistes i una selecció de llibres, tot gaudint de l'entorn. A banda, la biblioteca hi organitza 4 activitats infantils repartides al llarg dels mesos de juliol i agost. Tot plegat començarà aquest proper divendres amb un espectacle de circ i posteriorment, cada 15 dies, es faran diferents activitats relacionades amb els contes. És complementar-ho. Ja que tenim l'espai, d'aquesta manera aconseguim dues coses. Que gent que potser no coneixeria el Bibliollac el conegui, perquè es fa, de fet, en l'espai que està al costat, i d'altra banda, doncs, gent que habitualment està al Bibliollac trobi algun incentiu més per mantenir-s'hi, sobretot els nens. Seria aquest el doble objectiu que tenim. D'altra banda, de cara a aquest proper dijous a la tarda, la biblioteca ha organitzat una lectura pública de textos de Salvador Espriu. L'activitat es farà a la plaça del Claustre.